Mar Mediterrani, les 2:37 de la tarda. Hola! Capità, faci un cop d'ull al radar. Però què passa? Què és això? Sí, fa un ritme humà. Adéu, ens enfonsem! Què és això? Un toc salvatge. Hola, Sammy. Hola, Àlex. I la Clover? M'ha dit que es volia anar a comprar unes sabates abans de venir a classe. Hola, noia! Hola, no t'havia vist? Que són noves. Us agraden? Són inflables. Són perfectes! Copé de pallasso! Ja veurem si rius tant quan en Max, el supergegant superguapo, supertot de l'equip de bàsquet de l'institut, em demani per sortir amb mi i a tu no. Ell només surt amb noies altes. Ai, senyor, s'ha tornat a enamorar. S'ha desmaiat als teus peus? Molt bé, Clover! Què faig? Doneu-me idees! Qui era aquella geganta? Bon dia, noies. Que us ha agradat el trajecte en vagoneta? Oh, i tant! Amb prou feines m'he despentinat. Ahir a la tarda, el creuer de luxe Juliet es va esfumar en ple Mediterrani amb 200 passatgers a bord. Va desaparèixer del radar. És un misteri total. I ens toca a nosaltres aclarir el misteri i trobar els passatgers? Justa. Vinga, noies, feu un cop d'ull al material. El pintallavis aquàtic del color de moda d'aquesta temporada. La Radioscàner 9000, una ràdio portàtil amb radar. I el perfum reina del glaç, un agent ultracongelador. Per refrescar-nos en un dia xafogós? I per parar els peus a un agressor. Les ulleres de sol de rajos X que s'introdueixen immediatament en qualsevol ordinador. I per acabar, la joia de la col·lecció, un Varius. Varius? Però si tenim unes cames perfectes nosaltres. Varius vol dir vehicle aquàtic robòtic impulsat ultrasuau. S'activa per control remot amb aquest anell. Oh, quin diamant! Ja tenim l'anell i la nau. I esteu assegudes. El pilot automàtic us durà fins a les últimes coordenades conegudes del creuer perquè hi comenceu a investigar i... Clover! Digui. Sisplau, desfesta d'aquests sabatots tan ridículs. Mar Mediterrani, les 3:44 de la tarda. Segons el satèl·lit localitzador global, el Juliet va desaparèixer aquí. Juliet! Juliet! On ets, estimada Juliet? En Jerry tenia raó. El radar no indica que hi hagi cap creuer aquí. Quina cosa més estranya. Aquesta illa no surt al mapa. Que no surt al mapa? Potser és un balneari tropical de luxe. L'hem d'investigar. I si no, ens quedem aquí i ens relaxem al jacuzzi. Ah! Això no és un jacuzzi, més aviat sembla... un remolí! Agafeu-vos! Ens falta potència! Això és el fre! El pintallavis aquàtic!
remolí es poden fer servir les sabates de la Clover com a flotador. Una pregunta. Qui ha provocat el remolí? El túnel va en direcció a l'illa misteriosa. Nedar va bé per les cames. Ei, espereu-me! Que aquestes botes no són per nedar! Illa misteriosa, a les 4:37 de la tarda. Patètic. Em fa l'efecte que no és un balneari tropical. Em sembla que no hi viu ningú en aquesta illa. I visc... Ah! Oh, perdoneu, no us volia espantar. No hi venen gaires visites a la meva illa. Soc pescador. Em dic Trout. Oh, busquem un creuer desaparegut. I hi ha un túnel que va des del lloc on va desaparèixer fins a la Sevilla. Per casualitat no he vist 200 persones amb camises de palmeres, bermudes i cara de despistats? Doncs no. El túnel és una canonada de petroli abandonada. Em sap greu, noies, però el vostre creuer perdut no és aquí. Gràcies igualment, senyor Trout. Que podem fer un cop d'ull abans de marxar? Sí, endavant. Tenim visita. Desempallega-te'n. Ostres! Quin animal pot deixar una petjada com aquesta? No ho sé. Ho consultaré a l'ordinador de la PUC. Escolti, Jerry, no hem trobat els passatgers, però sí una petjada enorme. Li envio a vostè perquè l'analitzi. T'ho diré de seguida, un moment. Que estrany. No pertany a cap espècie animal coneguda. Coi de mosquit? A part d'una espècie animal desconeguda i un pescador bastant raret, jo diria que l'illa està deshabitada. Llàstima que no sigui un balneari. Saps que no t'aniria gens malament un tractament de bellesa? Tens les celles totalment peludes. Òndia, quan fa que no et depiles? No fa gaire? No puc córrer amb aquestes botes! Sam, Àlex! Enfileu-vos aquí i estareu segures! Tens un alè que fa caure de cul! Noies, es veu que no tota la música calma les bèsties salvatges. Però si semblaven gairebé humans, de quina espècie devien ser? Oh, d'una que porta bijuteria barata. Però si és el logotip del Juliet! Devia ser d'algun tripulant. Noies, em sembla que aquells monstres eren els viatgers del Juliet. Què dius? No pot ser! Clover! No sigueu pesades, ja em depilaré. Els passatgers els devia passar El mateix camí. No ho entenc. Com pot ser que només estigui afectada ella? Coi de mosquit. Ha sigut el mosquit! Quina mena de mosquit és capaç de convertir la gent en bèsties peludes amb una sola picada? Aquest. Un dard! Ui, això és molt pitjor que una picada de mosquit. Com que som a la seva illa, m'imagino que el dard te l'ha llançat el senyor Trout. Li
Li faré una cara nova. Per culpa del verí que m'ha injectat, se m'han fet malbé les sabates noves. Ho veieu com és un balneari tropical? Tinc un olfacte pels balnearis, jo. Deu fer molts anys que està abandonat. Si està abandonat, com és que hi ha una tanca electrificada? Refrescaré l'ambient. Us ve de gust entrespiar una mica? A les ordres, reina del glaç. Haurien de canviar la decoració. Aquesta em fa venir esgarrifances en lloc de relaxar-me. No sé què hi fan aquí, però no pot ser bo. Oh! Sigui el que sigui, en trobarem la informació en el disc dur. Ostres! El sèrum modifica l'ADN de l'Homo sapiens per poder-li afegir patrons genètics d'altres espècies. Oh, i això què vol dir? Que converteixen les persones en pseudoanimals. Però per què? Potser volen exhibir espècies noves al zoo. Em moro de gana. No us vindria de gust un bon platet de llet amb cereals? Ja n'he infectat una Tenim companyia. i aviat infectaré les altres. Si és l'Helga Van Goguen. Vols dir la dissenyadora de moda? És cosa seva, l'experiment? Què dius? La deu haver segrestat el pescador. En la indústria de la moda no n'hi ha de delinqüents, cap ni un. Ja et pots afanyar a infectar les altres dues. Aquestes intruses fan perillar tot el meu projecte. Què et penses, que m'he pres la molèstia d'inventar una fórmula d'enginyeria genètica i que he convertit tots els passatgers d'un creuer en bèsties peludes per pura diversió? Doncs per què ho deu haver fet? Què et passa? Tinc al·lèrgia als gats. Perdona. Què? Atrapa les intruses! Que s'ho cregui. S'ho ha cregut. Meu. No se'n sortirà. Li impedirem. Això! Per cert, ens podria explicar què coi li hem d'impedir? Com que aviat formareu part del meu experiment, no em fa res que ho sapigueu. Pells de luxe. Els meus híbrids es convertiran en abrics de pell d'una sola peça, sense costures, ni embastes ni punts. Tindran un caient perfecte. Oh, quin fàstic! No us farà tant de fàstic quan la meva nova línia d'abrics de pell m'hagi convertit en una dona extraordinàriament rica. Us agrada? Un advocat autèntic. Oh, li farà falta un advocat quan acabem amb vostè. Au contraire, sóc jo la que acabarà amb vosaltres. Quan la loció hidratant us hagi estovat prou, en Trou t'introduirà el sèrum a la bassa. Com que anem molt malament de temps, n'hi abocaré una sobredosi. Si sobreviviu a la transformació, us reunireu amb la vostra amiga a la planta de reciclatge que tinc a Milà. Reciclatge? Totalment automàtica. Necessito 200 abrics de pell per la desfilada de la setmana que ve. Em faré multimilionària en un dia. Per cert, si tot va bé, sereu les peces estrella de la meva nova línia d'abrics de pells fines. Hem de tocar el dos. No em vull convertir en un accessori. Parlant d'accessoris, el teu anell m'enlluerna. El Verius. Ara estic molt contenta de tenir Verius. Veus alguna cosa? No deu tenir cobertura. Però si els passatgers van arribar a l'illa empesos pel remolí, La nostra nau també. miraré de manipular el transmissor perquè tingui més cobertura. Activat. Control remot. Ja està. Quin horror, no arribo al control. Avisa'm quan hagi de girar. Esquerra! Esquerra! Ja giro. Ja giro. Prepareu-vos, perquè aviat tindreu un toc salvatge. No! Deixeu-me sortir! Deixeu-me sortir! He apuntat bé?
davant de la part tètrica, això va molt bé per la pell. Ei, que la Clover corre perill, no tenim temps per navegar. Amb la base de dades de l'Elda he dissenyat un antídot. L'hem de donar a la Clover i als passatgers. Perquè tornin a ser persones si no volem que l'Elga els converteixi en articles de moda. Vull sortir! Vull sortir! Gènova, a les 2:33 de la matinada. Excel·lent! Demà al matí la meva màquina palletera ja m'haurà fabricat totes les peces de la col·lecció. Paciència, mixeta. I et vaig dir que series l'estrella de la desfilada. Llàstima que no tenia aquest camuflatge invisible quan en Bobby Roberti em volia ruixar en formol, eh? Adéu-siau, noi! Com ens ho farem perquè els passatgers prenguin l'antídot abans no sigui massa tard? Molt fàcil. L'aboquem a la cisterna d'aigua, accionem l'alarma d'incendis i ja està. Una dutxa d'antídot per tothom. Ja puc baixar la palanca? Quietes! Esteu suats, us refresco? Ostres, se m'ha acabat! Deixa'm anar! Això no m'agrada gens. Ja sé que tu volies ser la primera, mixeta, però les teves amigues s'han posat tan pesades. No! Sammy, m'estàs punxant els ronyons amb alguna cosa. La radioescàner! Estem salvades. Esclar, segur que el radar ens solucionarà el problema. El radar no, la ràdio. Què passa aquí? No! Protegiu-nos! Una tapeta abans de dinar? Ja tenim l'incendi. I la nostra dutxa d'antídot per tothom. No, vigileu! El contenidor és ple de la fórmula de transformació! No! Ja no tinc res. Sóc una bèstia! S'ha acabat, sí! Oh! Torno a ser jo! Adéu-siau, urpes! Benvingudes celles fines i ben depilades! Ben fet, noies. Em sembla que tothom ha recuperat l'aspecte normal. Gairebé tothom. Mireu, noies, sabates velles. És a dir, que passes de les superbotes, oi? I això vol dir que també passes d'en Max? No, però si en Max m'estima, m'acceptarà tal com sóc, petita i tot. Clover! Observa una noia llesta en acció. Hola, Max. Què? Max, que et trobes malament. No, però d'ençà que em va agredir aquella geganta, les noies altes em fan una por horrorosa. D'ara endavant només sortirem noies
de la teva alçada. Ah, sí?